bueno, com aquesta crisi sanitària, al final el que està destapant és una crisi que no és sanitària només, no? Que és una crisi que és sistèmica del capitalisme. Sí, venim d'una llarga etapa de crisi de beneficis. És una etapa que el capitalisme madur doncs, té molts problemes per seguir acumulant. Hi havia una situació de sobreproducció, vulnerabilitat, i de cop i volta doncs, aquesta aturada econòmica té un impacte i desvetlla tots els problemes que hi havia a sota. Sí, desvetlla tots els problemes i també posa en valor coses que fins ara no estaven en valor, perquè precisament tots els treballs de reproducció social, no?, que inclouen el que sempre se'ls ha dit, treballs de la llar, treballs domèstics, treballs reproductius, tots aquests treballs de reproducció social, jo crec que s'ha vist més que mai com d'imprescindibles són per tirar endavant la societat, no? I de cop, fins i tot professions que tenen molt a veure amb la reproducció social, com sanitat, com educació, de cop prenen valor, quan fins al moment no tenien ni reconeixement social, ni tampoc un valor a nivell de condicions materials, no?, i a nivell de drets, no?, reconegut. Sí, jo crec que per primer cop aquesta crisi sanitària o econòmica el que posa de manifest és la contradicció entre el capital i la vida, que és un dels conceptes que l'economia feminista doncs, havia estat batallant, no? I realment és així, en el moment en què fa falta donar una prioritat a la cura de la vida, que vol dir ens quedem a casa, evitem contagis, també d'una manera col·lectiva, no?, per protegir a tothom, doncs llavors veiem que el sistema capitalista no funciona, no? S'ha d'aturar en sec, però s'ha d'aturar la maquinària del procés d'acumulació. Això vol dir que no hi ha cap manera d'integrar la cura de la vida, no?, amb aquesta lògica. Sí, sí. De fet, és intrínsec al propi sistema. Aquesta separació entre el que ha sigut crear persones i crear coses, o crear persones i sobretot crear beneficis, no?, que és una de les divisions clàssiques que sempre les feministes, no?, hem denunciat, no?, entre el que és productiu i el que no és productiu, entre el que és públic i el que és privat. Doncs una de les coses clàssiques del capitalisme ha estat aquesta separació entre la creació de persones i la creació de beneficis. I s'ha supeditat la creació de persones a la creació de beneficis. De fet, al final, crear persones ha estat un mitjà per crear beneficis. Jo quan hi pensava aquests dies, per mi l'exemple més clar ha estat el de les residències de gent gran, on el que ha primat és aquesta... O sigui, moltes són privades, s'han privatitzat moltes, les estan comprant molts fons voltors i el que prima al final no és el benestar d'aquestes persones, el que prima és l'acumulació, el benefici i a costa d'aquí, no? Doncs a costa de les persones. Perquè, de fet, no em sé les dades actuals, però fa un mes ja hi havia més de 7.000 persones mortes, no? 7.000 persones grans mortes a residències catalanes, no? Bueno, doncs jo crec que és més visible que mai que realment no ha importat aquestes persones, no s'han tractat com a persones. El que era un mitjà perquè aquests fons voltors acumulessin beneficis i beneficis i beneficis. No? Clar, és el que passa quan les tasques de cures que sempre han estat en l'àmbit familiar surten al mercat. No? I el mercat capitalista no és un sistema que pugui proveir les cures ni pot proveir serveis per satisfer les necessitats de la població. No? L'objectiu és crear benefici. Llavors, és igual produir cures de gent gran com produir hamburgueses en un McDonald's, com produir una cadena industrial. No? El que es tracta és de fer beneficis i beneficis. Però jo penso que aquests beneficis de les empreses que gestionen residències no són tal, no són beneficis del mercat. Al final, el que hi ha és darrere l'Estat pagant una part, no?, del servei, les persones familiars pagant també una quota, però per què no et queda d'una altra? Per què no pots fer-ho d'una altra manera? Llavors, no és un servei que ofereixen al mercat i es compra i es ven, sinó que és una necessitat bàsica. Llavors, clar que fan benefici, perquè no tenim una altra, no? Clar, en algun moment doncs, hi ha famílies que no poden tenir la gent gran a casa. I és l'única sortida que hi ha, no? Per això jo crec que ara crec que està prenent molta importància la intervenció de l'Estat. No perquè l'Estat estigui intervenint, sinó perquè ara creiem realment que l'Estat ha d'intervenir i que el mercat s'ha de retirar d'alguns dels serveis perquè fracassa. Totalment. I, de fet, la idea de que l'Estat ha d'intervenir jo crec que s'ha fet més clar que mai, perquè fins ara, quan parlàvem de treballs de reproducció social, de treballs reproductius,
ho associava molt a dependència, jo crec. O sigui, tu pensaves en, les persones pensàvem en treballs reproductius i estaven pensant en o la part amable, cuidar criatures, la part més menys amable, no?, que és cuidar gent gran, o cuidar persones que tenen això, cert grau de dependència, persones amb discapacitat, diversitat funcional, persones malaltes. I jo crec que precisament aquesta crisi el que ha visibilitzat és com d'importants són l'educació, la sanitat, com a part de la cura, i quina importància té l'Estat en la provisió d'aquestes cures, no? I com, si desinvertim sistemàticament en educació, si desinvertim sistemàticament en cures, ens hi va la vida, no? Vull dir, jo crec que ha quedat més clar que mai, no? Ara els hospitals venim, bueno, venim de dècades de neoliberalisme, de desinversió en tot el que és el sector públic, aquests que estem dient, sanitat, educació, dependència, i sumat a la crisi econòmica del 2008, que hi van haver retallades fortíssimes en aquests sectors, i jo crec que ara estem veient més clar que mai les conseqüències d'aquestes retallades, no? El fet de no tenir suficients llits als hospitals, el fet de tenir les urgències col·lapsadíssimes, de no tenir prou personal sanitari, no? I bueno, jo crec que al final es posa en valor la necessitat d'aquests serveis per sobre de molts altres, no? De fet, quins són els serveis essencials? De cop ens n'hem adonat del valor, no? De les treballadores sanitàries de primera línia, de les caixeres de supermercat, ens n'hem adonat del valor de, doncs, de la farmacèutica, no? La que potser veiem cada dia i no donàvem el valor, no? De la seva feina que tenia. I jo crec que hem posat en valor tots aquests treballs de cura que el mercat no ha valorat, perquè si els ha pagat, els ha pagat malament, i normalment el capitalisme sempre ha intentat estalviar-se, pagar aquest treball reproductiu, no? I ara més que mai s'ha fet visible com d'importants són i com, si no invertim, si l'Estat no inverteix, es deterioren les cures. Crec que sí que s'estan posant en valor, no?, aquestes feines. Es tracta d'unes noves prioritats, però en la consciència de la gent. Però precisament aquestes prioritats que ara, no, li donem més importància, són feines fetes majoritàriament per dones i majoritàriament en condicions laborals precàries. També és una contradicció, això. Però jo, a mi em fa por, perquè crec que, no perquè hi hagi una consciència de què importants són aquestes feines, hi ha canvis, no? I el que veig és que si no hi ha una voluntat i una lluita per millorar les condicions de treball precàries dels serveis essencials o d'invertir més en els serveis públics de cures, si no hi ha una lluita real i unes polítiques encaminades en això, ja està, es queda amb res. Em fa por la reactivació econòmica, que s'està oblidant completament d'això. Estem pensant, bueno, els polítics estan pensant com les empreses poden tirar endavant, com poden tenir viabilitat econòmica en un entorn competitiu, han de ser competitives, això vol dir estalviar costos, millores de la productivitat, etcètera, etcètera, i s'obliden que el sistema productiu, la recuperació econòmica, el que ha de fer és servir per dotar de recursos aquestes feines remunerades i aquestes feines fetes pel servei públic. Llavors hi ha una dissociació entre el que ha estat important durant la pandèmia i el que està sent important durant la recuperació econòmica. I aquí hi ha un divorci un altre cop entre el conflicte capital-vida. Sí, sí, totalment. De fet, precisament estem parlant, per exemple, de les treballadores de les residències de gent gran, 85% són dones, aproximadament, i llegia que cobren de mitjana entre 600 i 750 euros al mes, o 600 i 800 euros al mes de mitjana, per treballs que són molt durs físicament, molt desgastants emocionalment, però que al final és el que tu dius, no n'hi ha prou amb donar un valor simbòlic a aquest treball, cal donar-li un valor material i reconèixer drets associats, no, a aquest treball. I també està passant molt que moltes d'aquestes dones estan deixant de treballar perquè s'estan contagiant i no tenen, doncs, els equipaments, no, per prevenir contagis adequats, i també perquè i no estan trobant qui substitueixi aquestes dones. I jo penso, no m'estranya, són condicions laborals tan precàries per feines tan dures que no m'estranya que no trobin ningú. Però el risc que tenim és que si no es dona valor econòmic, no? I si no remunerem bé aquestes tasques, si no dotem de drets aquests treballs, al final jo crec que tornarem a l'exèrcit de reserva de Marx, no? Que deia que serà tan gros aquest exèrcit de reserva que haurem d'assumir, agafar aquest tipus de feina precàries i ens n'haurem d'oblidar del valor que tenen i la importància i com de transcendents són per la vida, al final, no? Uh-huh. A més, són feines que es fan en un context molt dur. No són feines agraïdes, la relació que hi ha entre la persona cuidadora i la persona cuidada no és una relació, doncs, no sé, d'apoderament o de satisfacció, al revés.
són feines dures. Tot el que vol dir cuidar, no?, la intimitat, la vulnerabilitat de la vida, vol dir posar-te en una situació molt dura, però no hi ha un acompanyament. És que estaríem parlant que és la col·lectivitat la que ha de cuidar. Sí. Aquella dona, segurament migrant, que està a una residència o a casa d'algú cuidant, en realitat l'ha de posar la societat, no?, en allà, i ha d'estar acompanyada i ha de tenir un paper, doncs jo crec que és rellevant en la projecció de la societat, i és al revés. La gent gran a les residències estan amagades. Ara estem veient com estan sent cuidades, en quines condicions. Sí. Però és que les amaguen, les tanquen. Quan van les famílies a visitar les residències, tanquen la gent més, no?, més gran, pues això perquè no les vegin, perquè no es vol fer visible la vulnerabilitat de la vida. Jo crec que això, en aquesta època de pandèmia, crec que ha sigut molt xulo, perquè ens hem preocupat per la gent més vulnerable, no? Encara que no tinguis a ningú directament, sempre hi ha algú a la teva família directament que és gran o que és dependent, no? Però igualment, doncs, és algú que ens ha afectat molt, no? I posem de manifest que la vida és vulnerable i que hi ha persones vulnerables a les que estem deixant de banda. Sí, que de fet són les que tradicionalment s'han ignorat perquè no han sigut força de treball, no? Vull dir que com que ja han deixat de ser força de treball, és com que el sistema se n'oblida. I bueno, hi ha hagut un punt que fins i tot el discurs a mi em donava la sensació que és... bueno, jo crec que s'ha maltractat molt a la gent gran en aquesta pandèmia, i fins i tot hi havia el punt de que si es moren, que es morin, no? Vull dir, i pensaves, bueno, clar, ja no són força de treball, ja no li importen a ningú, no? I jo crec que sí, que s'ha vist més que mai, això. Sí, és terrible. Bueno, la visió que té la societat de la bellesa, sí, jo crec que és un reflex, no?, dels valors que hi ha, individualistes, tot té a veure amb, bueno, has de produir, però... Però quan ja no ets productiu, ets deixalles, no? Vull dir, per la societat ja no serveixes de res. I, de fet, és el que tu deies abans, tots aquests treballs de reproducció social, el que ha passat és que el sistema sap que es fan igualment, o sigui, és que no es poden deixar de fer, perquè si no ens moriríem totes, d'acord? Necessitem sempre cures. També jo crec que el capitalisme crea aquest miratge de que lo normal és ser una persona adulta, autònoma, independent, quan lo normal no és això. El que és normal és ser interdependent, quan les cures varien en intensitat en funció del moment vital, però sempre necessitem cures, no? Vull dir, sempre necessitem doncs menjar, no? Per tant, sempre cal cuinar, sempre necessitem descansar, no? Sempre necessitem fins i tot també tots aquests treballs més de cures i afectes, no? No tant coses materials. I ens n'oblidem, no?, a vegades, de la importància de tot això. I quan una persona ja deixa de ser productiva, doncs és com que ja, si no necessites cures o si no n'hi ha, és igual. I la solució que et dona això al sistema és... El sistema i les institucions públiques. Bueno, doncs si no arribes a tot, externalitza. Això ho mercantilitzes i ja està. Però clar, qui pot mercantilitzar això? 1. Volem mercantilitzar-ho tot? 2. I 3. En qui recau aquesta externalització? Perquè sempre recau en dones, de classe treballadora i molt probablement migrades, no? Que això també ens fa veure com aquesta pandèmia està tenint molt de classe, de gènere i de raça, no?, al final. I també la capacitat per sortir-se'n també té molt d'això. També si ens fixem en els col·lectius més vulnerables en aquesta pandèmia, les persones que han estat més exposades a la pandèmia han estat les treballadores sanitàries de primera línia. Hem dit, infermeres, 85% són dones. Per tant, qui està cuidant els malalts, no?, per la Covid? Segurament seran dones, doncs també estan més exposades. I si ho mirem al llarg del món, moltes dones a Amèrica Llatina, per exemple, han hagut de sortir a exposar-se als contagis per treballar, és o la fam o la malaltia, i llavors sí, sí. No hi ha una capacitat d'elecció. És una falsa decisió, exacte. Exacte. Sí, sí. Sí, de fet, un altre dels col·lectius que per mi està sent molt vulnerable és totes les treballadores informals. Moltes de les quals treballadores de la llar, cuidadores, cangurs, que moltes també tornem al mateix. Són dones moltes migrades, de classe treballadora, que no tenen opció, i moltes de cop s'han quedat sense rebre cap tipus d'ingrés ni cap prestació de les que sí que tindrien si no haguessin estat al mercat laboral formal, no? De cop es queden sense cap ingrés. Sí, al mercat laboral i també un simple paper, no? Sí, administratiu. Jo crec que això també posa en relleu que l'Estat no arriba. L'Estat ha oblidat col·lectius i ara, quan ha volgut actuar, l'Estat ha volgut repartir algunes prestacions o algunes ajudes, però no pot arribar. Hi ha gent que no té papers, que no té ni un compte corrent, que treballa en negre,
que bueno, o que treballen en un lloc on no hi ha el seu domicili. No hi ha manera d'arribar, perquè l'Estat, bueno, és un, no sé, és, la institució doncs, és un, una cosa absolutament quadrada, i fins i tot l'administració ha anat a buscar les entitats que treballen, no? Bueno, o que donen suport a les treballadores informals per ajudeu-me, no? Necessito repartir aquestes ajudes i no sé ni com. Doncs sí, l'Estat no, hi ha col·lectius dels quals no ha tingut interès en arribar-hi, jo crec. Per sort, la ciutadania sí que s'ha organitzat en xarxes de suport, no? Perquè, doncs, per poder portar aliments a la gent que no podia sortir de casa, no? Per donar recolzament també, per exemple, en temes de violència masclista hi ha hagut xarxes de suport per poder ajudar dones que ho necessitessin, perquè recordem també que, sobretot durant el confinament estricte, en temes de violència masclista, bueno, era un polvorí, no? S'ha tancat a les cases a moltes dones amb els seus agressors. I, de fet, les dades que hi ha hagut en el desconfinament, els primers 15 dies de quan es va desconfinar el confinament total, hi va haver un 88% més de trucades al telèfon de l'Institut Català de les Dones d'Atenció a Violència Masclista, i es van detenir més de 4.000 homes per temes de violència masclista. Per tant, era un polvorí. I això, bueno, sort que també la ciutadania s'ha organitzat, no?, amb aquestes xarxes de suport, perquè si no, és el que dèiem, els poders públics no estan arribant a tot ni estan prioritzant, no?, aquests temes sovint. Clar, el confinament ha estat una mesura excepcional on el que havia de funcionar era la solidaritat, era l'autoorganització, els espais d'autonomia, que les persones tinguessin, bueno, prou recursos emocionals i econòmics com per poder aguantar una situació extrema. L'economia capitalista ni l'Estat funcionen amb aquesta lògica. El que funciona amb aquesta lògica, no, ni tan sols la família. La família aporta les cures infinites, no?, gratuïtes, al gust de tothom i a la necessitat de cadascú, però no aporta un suport, no?, el suport que necessitem. Llavors s'han hagut, bueno, de fer altres organitzacions més horitzontals o relacions més informals amb aquesta lògica de la solidaritat i el suport mutu. Totalment, i de fet, el que dius de la família per mi és molt, molt important, perquè també és una de les denúncies del feminisme, no?, clàssiques. La família no pot arribar a tot, no arriba a tot, i no està arribant a tot ara. Jo crec que de cop ens hem vist més soles que mai davant de tot lo abrumador que és haver de fer tots els treballs de reproducció social soles. No hi ha escoles, per tant, l'educació de les criatures recau sobre tu. Les persones grans no poden sortir de casa, per tant, has de portar el menjar a la teva mare, que no pot sortir de casa, o has d'estar angoixada perquè la teva àvia està malalta i no la pots ni anar a veure, no? De cop hem hagut d'assumir tot aquest volum de tasques infinites soles, no? I ens n'hem adonat això. Per mi ha sigut molt clar que la família, que és una institució econòmica en el sistema capitalista, no?, i és una institució econòmica profundament desigual en temes de gènere, i és una institució econòmica que no està arribant, no pot arribar a tot. Per tant, hem de pensar en com l'Estat ajuda a proveir aquestes cures, perquè si no, el que estem fent és traslladar tot aquest treball a les llars, i les llars són un eufemisme de dona, perquè on estem traslladant tot aquest treball és sobre les dones. A costa de què? Doncs de que no tinguin temps personal les dones, a costa de sobrecàrrega de treball brutal, si sumes treball productiu i reproductiu, i a costa, doncs, de pitjor salut, no? Abans, quan comentaves que estem donant més reconeixement o més valor a determinades feines, que el treball o el sistema productiu no dona, i que les persones que queden fora de la força laboral activa, no?, estan menys tingudes, jo crec que aquí darrere hi ha una base material, no? La família és una base material per donar un flux de força de treball continu, gratuït, en el sistema productiu. No és que ens considerem que hem de ser persones individualistes, no dependents de ningú, que sortim com un bolet, que no tenim aquest recolzament ni que cuidem els altres. No? És que la base material està muntada així. El model d'acumulació, perquè les empreses puguin fer beneficis, necessiten això. Necessiten externalitzar la reproducció de la força de treball en uns altres circuits, no? Hi ha el circuit d'acumulació i després hi ha un circuit de la reproducció que, no?, que acull aquesta acumulació. Nosaltres també fem la feina, la força de treball fa la feina per produir plusvàlua, però la reproducció de la força de treball es fa en un àmbit més ampli, no? I és, en aquest cas, és la família. Jo crec que el que no s'ha aconseguit
i posar en qüestió és la família. Cal desfamiliaritzar totes aquestes cures. I avui en dia, doncs, fins i tot amb aquestes noves prioritats de la pandèmia, no es posa en dubte això. I després hi ha una altra qüestió, la divisió sexual del treball, que persisteix d'una manera absolutament increïble. Com és que les famílies que ara han de fer càrrec de les criatures que no van a escola, d'atendre les persones confinades i malaltes, com és que en aquestes famílies són les dones les que estan carregant amb tota aquesta feina, no? Estava llegint alguns articles sobre el teletreball, com els hi costa a les dones fer el teletreball i conciliar-ho, però només parlen de dones, és que sí. Al final només són les dones les que estan assumint totes aquestes responsabilitats. Quan no és així, són les dues persones, en el cas de famílies heterosexuals, són l'home i la dona que estan treballant, teletreballant o fent amb aquesta situació de permisos o el que sigui, però no canvia aquesta divisió sexual del treball. Bueno, de fet, aquí jo crec que és quan es veu més clar la imbricació mútua entre capitalisme i patriarcat. No? I queda molt clar això, que dintre les llars hi ha una brutal divisió sexual del treball que perjudica les dones i que la sobrecarrega de treball. De fet, unes investigadores... Bueno, hi ha un treball que demostra que les dones que estan amb criatures a casa estan suportant nivells d'estrès molt elevats, perquè a part del que és la seva feina, estan havent de portar elles tot el pes de l'escolarització de les criatures, no? I de l'educació. I n'hi ha una altra, de dues professores de l'Autònoma, que també deien que sí que és veritat que han canviat una mica els repartiments de tasques dins les llars, els homes s'han integrat més a tasques com neteja, etc., però que tot i així segueixen sempre profundament desiguals. Els homes dediquen, em sembla, ara ho dic de memòria, però crec que era un 30% del seu temps a aquestes tasques, les dones un 60% del seu temps a la seva. Per tant, seguim sobrecarregant a les dones amb aquests treballs. Sí, durant la crisi del 2008 va haver-hi es va disparar l'atur masculí i molts homes es quedaven a casa. No va haver-hi un canvi en la distribució de les tasques. Ara, durant 2 mesos o 3 mesos de confinament, molts homes no han pogut anar a treballar fora, s'han quedat a casa i tampoc hi ha hagut això. Llavors, crec que és una de les qüestions que costen més, sí. No? Perquè per molt que es facin polítiques de conciliació o el que faci falta, dintre de la família hi ha una situació desigual. Per això crec que és important plantejar més enllà de la família, no? Sí, sí. Treure aquesta responsabilitat de les famílies i portar-les a un àmbit col·lectiu. Jo no sé si és l'Estat, tampoc sé si l'Estat ara pot ser capaç, no? de proveir serveis de cures des d'un àmbit feminista, no sé l'estat capitalista quin marge té, segurament poc, no? Perquè requereix una distribució de renda i de temps brutal, una intervenció sobre l'economia privada, sobre la vida privada, no? I que ni, segurament no és l'objectiu, no? De cap estat, doncs, una intervenció tan gran. I que a més sempre és el risc de que sempre estem subjectes a qui està davant d'aquest estat que pugui tirar enrere drets que ja havíem assolit, no? En temes de reproducció social també passa, no? Vull dir, cada cop es desinverteix en un sector i ja no pots confiar, no? En que aquest treball estigui més repartit. Per això jo crec que sí que seria interessant, és el que hem anat dient, no? Posar en valor simbòlic i material les tasques de reproducció social, però també, corresponsabilitat a les llars i en els nuclis familiars, quins siguin, perquè tots els membres de la llar reparteixin de manera equilibrada els treballs de reproducció social. Cal una també col·lectivització d'aquests treballs, exacte, perquè això exacte. Sí que hi ha moltes iniciatives a Llatinoamèrica o així de menjadors populars, coses així. Sobretot, jo ho entenc més com un tema subsidiari quan l'Estat no està arribant, la veritat. I per mi, sobretot, cal planificació, dotar d'inversió i invertir des de l'Estat, des dels poders públics, en tots els treballs de reproducció social. Crec que no hi haurà ni canvis polítics ni actuacions a les institucions si no hi ha un moviment feminista fort. Al final el que es tracta són, o sigui, no de polítiques o de mesures, sinó que hi hagi un subjecte, no? Actiu, un subjecte polític, que jo crec que han de ser les dones, ha de ser el moviment feminista, orientant tot això. No? Al final es tracta de polítiques integrals. No? La vellesa, la infància, la dependència, també el dia a dia, les tasques domèstiques, s'han de veure com un conjunt. Quins sectors econòmics, quins agents proveeixen, no, tots aquests serveis? La família, l'àmbit comunitari, el suport mutu, els serveis públics. Jo crec que ha d'haver-hi una política integral
no? Un suport des del sector públic, però també des de, bueno, des d'àmbits autoorganitzats, des de la família, i tot, bueno, tot com una mica orientat, no? a posar en el centre de la política i de les prioritats de la societat la bellesa, la infància i les cures del dia a dia. Sí, sí, i de fet crec que això va molt lligat amb el fet que estem en un moment en què jo crec que el feminisme s'hauria d'aliar amb molts altres moviments, no? Perquè al final hi ha molts moviments que treballen per temes de reproducció social, per dignificar la vida, no? Abans, quan pensàvem en lluita de classes, pensàvem molt des de l'àmbit sindical i segueix sent un àmbit imprescindible, però jo crec que cada cop més hem d'anar incorporant i el feminisme s'ha d'aliar amb tots aquests altres moviments que també treballen per dignificar la vida i que tenen molt a veure amb la reproducció social. Penso en tot el moviment per l'habitatge digne, com la PAH, penso en tot el moviment per una educació de qualitat i pública, penso en tots els moviments de justícia mediambiental, també, no? Uh-huh. Per el tema de reivindicar les pensions, no? tots aquests moviments polítics, al final, estan demanant coses que són molt feministes, no? Que és com construïm unes vides que siguin dignes i que mereixin la pena ser viscudes, que és el lema, no?, del feminisme clàssic. I per tant crec que és un moment imprescindible per establir aliances, no?, entre el feminisme i aquests altres moviments polítics. Sí, jo crec que el que acabes de dir és clau, perquè és com un comú denominador i, no?, que és una de les coses que fan molta falta pels moviments, perquè no siguin, bueno, doncs protestes disperses o col·lectius que tracten temes parcials, sinó que amb aquest comú denominador, doncs, hi ha un projecte molt més ampli, molt més integral, i també amb l'enfocament clar que el sistema capitalista patriarcal no ens serveix. No es tracta, doncs, de fer millores, no? d'aconseguir, bueno, doncs, mesures que ens equiparin amb drets o amb situacions laborals a les dones, igual que els homes. No es tracta, no, de feminisme liberal, que és el que ha impregnat la política, crec jo, de dones, tant de la socialdemocràcia com dels partits de dretes. No? El que es tracta és d'un canvi en la societat, una transformació en la societat. Sí, sí, totalment, perquè és veritat que el feminisme liberal només s'ha ocupat d'acabar amb discriminacions, però tu penses, està bé que no hi hagi discriminació salarial, però si els salaris no ens donen per arribar a final de mes i tenir una vida digna, no n'hi ha prou amb demanar que no hi hagi discriminació salarial. Calen condicions laborals dignes. I al final això sí que té a veure amb el que parlàvem abans. Hi ha una contradicció entre els interessos del capital d'acumulació i els interessos de les persones, que el que volem és tenir una vida digna i que els salaris que tenim ara no ens permeten. Perquè abans hi havia l'esquema del salari familiar, que era molt discriminatori per les dones, però amb un salari vivia la família. Ara amb dos salaris no viuen la majoria de famílies. Per tant, o canviem de sistema, o aquesta contradicció que és inherent al propi sistema, no? Entre un capital que vol expandir-se i vol maximitzar beneficis i unes persones que el que volen és tenir vides dignes, si no canviem de sistema, aquesta contradicció no es podrà resoldre mai, perquè és inherent al propi sistema. Jo trobo a faltar aquests dies una crítica al model de conciliació. A mi em fa l'efecte que la conciliació laboral que ens han venut ha saltat pels aires, no? La conciliació era reduir la jornada laboral per quedar-te cuidant a casa, no? Si ets dona, clar, tot enfocat a que la dona continuï amb aquest rol de cuidadora. Reduir la jornada laboral, fins i tot entrar i sortir del mercat laboral, és un model de conciliació basat en els interessos de les empreses. Quan ha calgut posar la vida al centre i cuidar de manera generalitzada, bueno, sempre, no? La cura és generalitzada, però quan ha de ser una cura molt més intensa, tot això no ha servit per res, no? Suspensió dels contractes laborals, flexibilitat que s'està aplicant, que no estava escrit enlloc, però al final s'ha d'aplicar, i treballar molt menys, i treballar d'una manera diferent, no? Llavors jo crec que és una oportunitat també per carregar-se el model de conciliació, que és que no hem de conciliar, el que hem de fer és integrar la jornada de treball, no és la jornada laboral tampoc, és tota la jornada, no?, d'activitat de qualsevol persona, i cap a ella mateixa, cap a la seva família i cap a la comunitat. I també les rendes igual, és que els salaris no són el que ens ha de donar, no?, el suport econòmic i material per comprar mercaderies, és que cal repartir la renda, no? I cal que aquesta renda també ens arribi o mitjançant un dret universal, que pot ser la renda bàsica,
o que ens arribi també per un sistema de permisos, doncs mira, no vaig a treballar perquè estic malalta, perquè estic cuidant algú, deixo de treballar i segueixo cobrant. I ho pagarà l'empresa, ho pagarà alguna caixa de la Seguretat Social, ho pagarà qui sigui, no? Però hem de repartir el temps i el treball d'una manera diferent. Sí, jo crec que és clau, repartiment del temps, repartiment del treball, repartiment de la riquesa, perquè és que si no estarem sempre en un sistema que és intrínsecament injust. De fet, si no fem un replantejament amb el tema dels temps, per exemple, encara ara el temps laboral és l'eix vertebrador de la vida de totes les persones. I la resta de necessitats, per transcendentals que siguin, ni que tingui és un aparent molt malalt, per transcendentals que siguin, s'han d'adaptar al teu temps laboral. Cal canviar la lògica, o sigui, el centre ha de ser un temps de vida i que el treball s'adapti a això, perquè és que si no, mai tindrem unes vides dignes. Sí, i un treball que cada cop és més escàs, cada cop treballa menys persones, treballem menys temps, i mentre doncs, els rics són més rics i les empreses van fent més beneficis, no? Sí. La qual cosa és, bueno, és absolutament injust. Podríem treballar moltes menys hores, ens podríem distribuir les feines i les hores de feina d'una manera molt més horitzontal, no? Si ho decidim les persones treballadores i les persones que cuidem, bueno, no? la majoria de la població i no els propietaris de les empreses. I tant, sí. Sí, de fet, jo crec que això obre portes, no? Quan fem lluites, no? Per dignificar les nostres vides en aquest sentit més ampli del que estàvem parlant, doncs demanar, evidentment, no? Millores al mercat laboral, millores salarials, millores d'horaris, però també que tot això sempre ha d'anar en paral·lel a demanar una millora en la inversió pública, en tots els temes de cures i en posar al final la vida al centre, perquè sembla que sigui un objectiu inassumible, però és que és de sentit comú que el que volem és viure i volem tenir vides dignes. Mm-hmm. I en aquest context, no, actual, en què venim d'uns anys que el feminisme ha estat massiu i diguem-ne que ha esclatat, no? I ara veiem que hi ha un canvi de prioritats, que s'està constatant el fracàs del capitalisme, no, en l'hora de posar la vida al centre. Tu ets optimista? Creus que sortirem d'aquí, doncs no sé, amb una major capacitat d'incidir, amb un futur més... Vull ser optimista, però penso que això no es farà sol. O sigui, és que cal l'organització de les persones. Per si sol no ho farà, i no crec que pel fet de que s'hagi visibilitzat la importància d'aquests treballs, com d'imprescindibles són, el sistema per si sol no canviarà voluntàriament. I crec que hi ha d'haver molta pressió popular. Sí, jo crec que es tracta de sempre, no? D'aquest art que és, doncs, bueno, tenir un encert a l'hora d'organitzar-te amb la resta de gent, sí. De tenir la capacitat o bueno, l'empenta i l'alegria, no? d'intentar lluitar i fer coses. Sí. I que això pugui donar resultat, doncs, bueno, és un art i és una màgia que encara no sé com es fa, però doncs... que mirarem de trobar la manera. I tant. I mentrestant, doncs, anar guanyant bocins de dignitat, no? I de millorar la nostra vida. Exacte. A través de les diferents lluites.